Un centre de dia i pisos tutelats per a gent gran. Aquests són els nous usos que els veïns volen per a la Clínica Barceloneta, un centre concertat amb el CatSalut, que ara només manté els serveis d'atenció domiciliària, de pal·liatius i d'hospital de dia. Hem instat a l'Ajuntament amb una carta que si en principi el propietari no vol fer-ho, doncs que expropi l'edifici, que el compri, que arribi a algun acord, però que sigui un equipament realment pel barri, per la gent gran. Les dues associacions de veïns del barri van unides en aquest tema. Creuen que la Barceloneta, amb una població de gent gran elevada, necessita un centre sociosanitari per a ells. Recorden que fa anys es va aprovar fer aquest equipament d'uns 2.700 metres quadrats a la bocana del port. Ara temen que l'edifici de la Clínica Barceloneta, qualificat com a equipament, pugui canviar d'ús. Sí que ens han arribat que pot ser un hotel, és a dir, però igual que aquest edifici, altres edificis del barri. Aquest, el seu enclau on està situat, evidentment és molt favorable que això sigui, però tampoc no tenim informació fidedigna. La gerència de la clínica nega que hi hagi cap intenció de tancar el centre. Assegura que l'única cosa que ha canviat és que des de setembre no hi ha pacients ingressats. Afegeix, a més, que s'estan elaborant pressupostos per fer uns treballs de millora del centre. Els dubtes dels veïns sobre els serveis del centre podrien quedar resolts aquesta mateixa setmana, ja que des del districte s'assegura que estan treballant perquè la direcció es reuneixi amb ells.